Bon dia, estem aquí a Vila-sacra, a la novena edició de la festa del calçot i de la ceba. No es dedica només a això, hi haurà aquest any, em penso que hi ha tres exposicions. Una se celebra els 15 anys de la Coral, penso que es diu la Coral Blanca. Després n'hi haurà un que és de dibuix, un de pintura i un de manualitats. Tot això. Llavors, com podem anar veient, a part del dia hi haurà totes les parades. I després, cap al migdia, el que hi ha és el d'això que es diu, el concurs de menjar calçots. En mitja hora, aviam quant quilos de calçots se menja. Aquest any diuen que la temporada dels calçots va ploure i es veu que s'han fet molt de malbé. Però vaja, de totes maneres, aquí a Vila-sacra hi haurà entre 13.000 quilos i 15.000 quilos. Vull dir que ja són calçots i cebes per menjar, I si en voleu comprar, doncs també. Vinga, comencem a recórrer la fira. Doncs com podeu veure, la tramuntana ens està passant un mal dia, però fa molta calor. Podeu veure que hi ha les parades, la gent comença ja a sortir de casa. A pesar de tot, veig que hi ha bastanta gent, per ser a les 11 del matí, a les 11, dos quarts de 12, em penso que són. Aquí darrere meu hi ha la plaça de la Iglesia, que també hi ha parades. Podeu veure, la gent es passeja. Llavors, aquí, si tirem una miqueta més cap aquí, veureu que hi ha gent que estan preparant calçots ja. Si la càmera vol, ens hi acostarem en un moment, perquè podeu veure com es preparen els calçots. Després ja preguntarem a la gent, aviam si saben la salsa que porta els calçots, si vosaltres la sabeu. Podem arribar-nos i veurem com es cou. El que passa que llavors la roba ens fa una olor de fum, Com podeu veure, veieu aquí baix de tot, hi ha el restaurant a Cal Pastoret, que estan fent els calçots. Suposo que deuen ser pel restaurant, avui aquí es menja directament ja els calçots. Com podeu veure, la gent comença a passar. El dia és molt assolellat, molt maco, però tenim el problema que la tramuntana no ens vol deixar. Doncs com podeu veure, estem aquí, ja hem començat a posar les parades dels calçots. Ens acostarem aquí perquè veieu els calçots de Vila-sacra. Aquests són d'aquí a Vila-sacra mateix, que els podeu treure amb el preu i tot. La salsa de calçots, que després preguntarem a algú si sap com se fa. Aquests són, i estan molt bé de preu, O sigui que el que no menja calçots és perquè no vol. Algun dia us diré més receptes que no són només menjats així a la llauna, També es poden fer d'altres maneres de poder menjar calçots. Aquí trobaríem una taula que hi ha uns senyors que ja estan començant a menjar la calçotada. Veiem si algú ens vol contestar què els sembla això dels calçots. Si la càmera s'acosta, veurà com aquí hi ha una colla de gent que estan menjant els calçots. Aquests senyors menjant calçots ja de bon dematí? Sí. Li agrada? Molt. Sí? Sí, són molt bons. N'hi ha molts aquest any? Venim de França i vol menjar calçots aquí. Molt bé, això me sembla molt bé. Doncs que vagi de gust. Merci. La salsa dels calçots és comprada o escrita per vostès? No, comprada amb el calçot. Si jo li pregunto com es fa, no ho sabrà. Sí, jo ho sé. La faig jo, sí. Molt bé. Doncs un moment ens dirà la receta. D'acord. Bon dia i moltes gràcies. Que vagi de gust. Igualment. Merci. Estem aquí a la parada dels calçots de Vila-sacra. Aquests són d'aquí a Vila-sacra. Aquí hi ha la senyora, si ens voldria contestar. Com ha anat la collita aquest any? Bueno, aquest any la primera any que anem molt malament, però el que se'n cuida més el meu home vol parlar bé. Aviam, li preguntarem aviam que ens digui com ha anat. Bon dia. Aquí, aviam, si la càmera s'hi acosta, podreu veure la plantació. Ens pot explicar com va això? Miri, això és tot el cicle de la ceba. Comencem, el dilema és no sé si la gallina o l'ou, però comencem. Bueno, és igual. Això s'agafa amb tres dits, es fan uns girols de 3 o 4 vasos d'ample, s'escampa, s'enterra, llavors surt aquesta ceba. Això quan fa més o menys uns 15, 18, 20 centímetres, s'arrenca, es trasplanta a la terra una a una. Llavors aquí sota es forma la ceba i s'arrenca. El mes de juliol se sol arrencar. Ja tenim la ceba. La ceba més grossa la guardem per mare.
Ah, i, el, i el mes de desembre s'enterra a terra. Llavors això surt el que serien els fills i això va creixent, es converteix en una flor i es torna, es colonitza i es torna a convertir en això que és la ceba, que és el gra de la ceba. La grana, el gran, no? Llavors hi ha molta gent que diu, i per què la ceba grossa ha de ser per ceba mare? Doncs molt sentit. Aquests han estat aproximadament un mes que viuen de la ceba. És dir, fins que treuen arreu nou aparells, no viuen de la terra. Llavors, si fes una ceba petita, això queda molt de nerit i no té força. Per això sempre guardem la ceba més grossa, perquè aquests, ara aquests tenen un bocí d'arreu així. Podríem estar quasi bé un mes visquent de la ceba grossa, diguéssim. Per això anem triant això. Ha anat bé aquest any? Crieu que ha anat bé? No, perquè la del mes d'octubre, la primera que tenia, va quedar tota negada. Ja. Aquesta, perquè jo sempre és lluna vella, vull dir, encara que la gent no hi cregui, sembrats en lluna vella i tot. El gra se sembra octubre, novembre i desembre, lluna vella. La seva mare, en novembre o desembre, lluna vella. I el mes d'octubre es va negar tot. Ja. El mes de novembre va venir bé i ara la que neix al desembre, la glaçada, ha quedat tot cremada. Però sembla que tornarà a sentir, que però llavors de molta aigua, sí. I aquestes tramuntanes tampoc vol preguntar. Tampoc les fas que d'això, no ens ajudi gaire. Però bueno, hem d'anar sentant. Bueno, no hem d'anar amb temps. Doncs moltes gràcies per la seva col·laboració. Moltes gràcies i bon dia, que vagi bé la venda. Doncs bueno, aquí tenim la primera exposició de pintura. Com podeu veure, entrarem a dintre, mira, aviam què ens trobem per aquí. Aquí tenim l'exposició de pintura, que aquest any és el primer any que se fa. Com podeu veure, hi ha quadres de totes. Doncs ara mirarem si trobem un quadre que ens agradi. Bueno, ja em preguntarem a aquí aquests senyors que estan aquí asseguts. Què els sembla l'exposició aquesta que han fet? Molt maca. Sí? Sabeu qui ha fet els quadres, més o menys? Qui ha fet els quadres? N'ha fet algun vostè? No, jo. És un disbarat, aquesta. És aquesta senyora. Ha sortit al carrer. Ara s'ha sortit. Vaja, ha sortit al carrer. Ha muntat aquesta exposició. Pues aquí tenim a la senyora. Sí. Bon dia, té una exposició molt maca. Com ha sigut vostè? Que l'hagi muntat vostè? Sí, la meva nebona, la pintura és feta meva. És tota l'afició. És tota de vostè, tota feta per vostè? Sí. Doncs és molt maco i està molt bé. Si la càmera vol agafar els quadres, són fets. Ens pot dir el seu nom? La Conxita. Tots són fets per ella, no? Sí. Doncs moltes felicitats. M'agrada i aficionada, però no és que sigui pintor. No, bueno, afició, és una afició que tenia. Doncs molt bé, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Doncs bueno, com podeu veure, estem a la plaça de les escoles. Aquí hi ha tot el de la mainada, hi ha la música de la ràdio, Ràdio Vilasacra. I com podeu veure, és la mainada, que s'ho estan passant molt bé. Allà hi ha uns iaios que estan mirant com salta la mainada, que no hi veig a ningú, però bueno. Com podeu veure, hi ha animació per tot, per mainada, per tot el que vulgueu. Continuarem amb el recorregut. Allà hi ha uns cavalls, ens acostem a veure els cavalls. Bueno, estem aquí a la plaça de les escoles, com us he dit, i tenim muntat ja el que és la taula, els participants, per el que veig aquest any n'hi haurà 10, n'hi ha 10, un, dos, tres, sí, 10 participants, que en mitja hora s'hauran de mirar de menjar els millors, més calçots, el que més mengi és el que s'emporta el premi. I aquí darrere meu tinc 3 o 4 animalots que estan aquí menjant, com podeu veure, uns ponis. N'hi ha 4 que deuen estar esperant a la mainada, aviam si poden venir a pujar-hi. Aquí el foc, hi ha un escalfor. Aviam. Em voldríeu contestar una pregunta? Costa molt això de fer els calçots, nens? No. És senzill?
És molt senzill. Sí? Sí, sí. Només és que el foc estigui bé i l'altre és la qualitat de la matèria prima. És d'aquí aquest? És d'aquí de Vila-sacra? Sí. Es mantenen calents, no? Amb el diari? Sí. Sí. Doncs ara, si podeu veure la càmera, veureu com els agiren. Ja porten unes grelles especials i els agiren. Aquest? Sí. Aneu, i vinga, que els sots cap al foc. Bé, doncs que vagi bé el dia. Adéu-siau. Bé, doncs com heu vist, aquí s'estan afanyant a fer calçons, eh? L'obert no es menja, eh? Ja us aviso, ja en sabeu, però l'obert no se comi. I a la de tres, va! Bé, com podeu veure, ja ha començat el mig curs. Mig hora de tenir per anar menjant calçons i anar fent una mica de repàs de què és aquest concurs. Aquest concurs es basa... Sí, sí, la claca pot anar animant, eh? Aquest concurs, com us deia, es tracta d'anar menjant el màxim número de calçons.